Benvinguts i benvingudes a un nou episodi de La història que no sabies, el podcast on obrim arxius, portes i finestres i de tant en tant algun portal que no surt a cap guia turística. Avui no parlarem d'una llegenda ni d'un fantasma, o potser sí, depèn de com ho mireu. Agafeu una espelma o un llum LED, que tampoc cal provocar un incendi, perquè avui caminarem per la Barcelona del segle XIX, una ciutat que bullia d'innovació, soroll, fàbriques, trens que feien més fum que un drac i, sorprenentment, taules que parlaven. Avui parlarem de l'espiritisme a Barcelona del segle XIX i del per què la ciutat es va convertir en la capital espiritista de tota la península. Una història plena d'intriga, llibertat, persecucions i d'un munt de personatges que, us prometo, podríeu posar fàcilment en una sèrie d'època. Així que acomodeu-vos, poseu-vos bé els auriculars i si noteu que alguna cosa es mou sola, no sóc jo, o això espero. Va, doncs imaginem-nos Barcelona cap a mitjans del segle XIX, una ciutat atapeïda que encara vivia tancada dins les muralles, que començava a somniar amb l'Eixample mentre els vapors, els sorolls i la boira industrial ho cobrien tot. Era una ciutat ambiciosa, nerviosa i una mica cansada de les veritats de sempre. La ciència avançava, la religió continuava tenint molt de pes i entremig cada cop més persones buscaven respostes que no trobaven ni al sermó del diumenge ni a cap llibre de física. I un grup, cada cop més nombrós, va decidir buscar-les literalment parlant amb els morts. És en aquest context que arriba un fenomen internacional, l'espiritisme. Tot comença a Hydesville, Nova York, el 1848, quan les germanes Fox asseguren que poden comunicar-se amb un esperit mitjançant cops a les parets. El cas s'escampa com la pólvora. Les taules que es mouen, les col·lisions inexplicables, els missatges dictats per una mà invisible, tot això travessa l'Atlàntic i arriba a Europa amb la mateixa força que les modes victorianes. I, evidentment, acaba aterrant també a Barcelona, ciutat d'idees inquietes i d'esperits, vius o morts, encara més inquiets. I aquí és on entra en escena una figura clau, Josep Maria Fernández de Colavida. Neix el 1819, viu exiliat un temps a París i allà descobreix allò que en aquell moment estava tan de moda com avui els podcasts de crims reals, el magnetisme, les ciències ocultes, les sessions de mèdiums i les obres del pedagog francès Allan Kardec, el pare de l'espiritisme modern. Quan Colavida torna a Barcelona, no decideix obrir una botiga de queviures ni muntar una escola de francès, no. Decideix traduir Kardec i ho fa des d'Horta, a la Clota, quan encara era un entorn mig rural. Kardec, encantat amb aquell català entusiasta, li envia 300 exemplars dels seus llibres. I l'Església... bé, l'Església veu venir el tema amb la mateixa il·lusió amb què veuries un veí que toca la bateria a les 3 de la matinada. I amb la seva habitual subtilesa decideix confiscar els llibres i cremar-los públicament al parc de la Ciutadella l'octubre del 1861. El problema? Doncs que quan intentes apagar idees amb foc acostumes a encendre més flames. I això és exactament el que va passar. L'espiritisme es va expandir encara més. En aquest moment arriben les sessions espiritistes, grups de persones assegudes al voltant d'una taula, les mans lleugerament recolzades, les llums baixes i un silenci tan dens que gairebé podries tallar-lo amb un ganivet. De vegades la taula tremolava, d'altres girava i d'altres feia petits cops per comunicar-se. I aquí apareix un objecte que avui tots coneixem, la Ouija. Però atenció, al segle XIX no se'n deia de Ouija. Les primeres taules eren conegudes com a taules parlants o taules giratòries o planxes indicadores, planxetes en francès. El nom Ouija no s'inventaria fins a finals del segle XIX als Estats Units, fruit d'una barreja entre el oui francès i el ja alemany. Sí, sí. Una manera molt optimista de començar una conversa amb l'altre barri. Quan aquest nom es va popularitzar, aquí ja feia dècades que movíem taules sense patentar-ne el procés. Aquestes sessions no eren només un entreteniment, eren espais de debat, de reflexió moral i també de transgressió. I sobretot eren espais on els mèdiums, o les mèdiums, homes i dones que afirmaven tenir la capacitat de comunicar-se amb els esperits i tenien un paper central. Alguns dictaven missatges, d'altres escrivien en estat de trànsit i alguns fins i tot feien levitar objectes, o això deien els testimonis. Sigui com sigui, la figura del mèdium es va convertir en un element clau de la cultura espiritual barcelonina. I en aquest caldo d'idees, d'il·lusions i de moltíssimes preguntes existencials apareixen figures impressionants. Amàlia Domingo Soler, per exemple, gairebé cega, pobra, però amb una ploma brillant i una capacitat dialèctica que la va convertir en una de les autores espiritistes més importants del món. Defensava la igualtat de gènere, la compassió, l'educació laica i la justícia social.
A Barcelona, Amàlia troba una comunitat, admiració i espais per expressar-se com no ho havia pogut fer mai. Al seu costat, altres noms destacats com Miquel Vives, que dona forma al moviment, el vertebra i el projecte com una eina de transformació social, perquè l'espiritisme, més que moure taules, també movia consciències. I arribem al gran moment. El 1888, Barcelona inaugura l'Exposició Universal i, com si no en tingués prou, acull també el primer Congrés Internacional Espiritista del món. Sí, el primer de tots, aquí, a casa nostra. I no era un congrés per discutir si els esperits preferien donar 2 cops o 3, no. S'hi van debatre temes que encara avui costen de pair. L'abolició de la pena de mort, la igualtat de gènere, l'educació laica, el pacifisme, el desarmament general... És fascinant pensar que, mentre a fora els visitants miraven maquetes d'edificis modernistes, a dins hi havia gent parlant del futur, amb una claredat sorprenent. La història, però, fa girs difícils de pair. Després de la Guerra Civil, el franquisme es va encarregar d'esborrar qualsevol cosa que no encaixés amb la moral oficial. Els espiritistes van ser perseguits, empresonats o directament executats. Les biblioteques, els arxius i la documentació van ser confiscats i enviats a Salamanca. Com sempre, el règim va confondre destruir papers amb destruir idees. Però les idees no moren fàcilment i l'espiritisme avui sobreviu en altres formes, en el pensament crític, en la defensa de les llibertats, en el feminisme primerenc que va impulsar i en la valentia de totes aquelles persones que un dia van decidir que parlar amb esperits era una manera de parlar d'un futur que encara no existia. Així que tanquem aquest viatge a la Barcelona del segle XIX, una ciutat que volia parlar amb els morts per entendre millor els vius, una ciutat on les taules giraven, sí, però on també giraven les idees, i això al final sempre és el més perillós i el més revolucionari. Gràcies per escoltar la història que no sabies. Ens retrobem en el proper episodi. I si heu sentit algun cop estrany mentre parlava, segur que només era el veí, suposo, i espero. Fins aviat.